Bon dia, morsaors! Bon dia. Avui hem vingut a València al Callàcer. Un lloc molt especial que tenen brasa de llenya de taronxer. Acompanyats d'una bona companyia. Vamos para adentro. Només entrar podrem veure com elaboren tota la carn a la brasa en llenya de taronxer, algo molt complicat de veure a la capital del Túria. Per a picar trauen cacaus i olives, encara que també podeu tastar els seus torrendos, que per així està bou i pegant limons, la veritat que estan en el punt perfecte. Buenísimo, O si vos agraden les coses més gelatinoses, vos recomanem la seva orella a la planxa. I per així Xavi ens porta els seus platerets més característics. Secreto y plateré de cubeta de lomo, cerdo castañedo madurada. I van acompanyats d'una guarnició Tortilla de chorizo y setas, longaniza con champiñones, tortilla de patata, revuelto de morcilla de Burgos y lomo con pistos. Ens quedem en el secret ibèric, que la veritat que era una autèntica meravella. Puntito a brasa. I també tastarem els seus entrepans més típics de carn a la brasa, com el de carn de cavall i el de can Sarà, elaborats en un bon pa de forn. I és que el sabor a brasa de llenya de taronxer es nota un muntó. Però si ens tenim que quedar en algun, ens quedem en el de calamars arrebossats, que elaboren ells manualment al moment, i la veritat que la pasta és un autèntic espectacle. Acabem l'esmorzar en una bona torta de formatge casolana, Queso, i en el seu cremaet, que cremen tots els matins en una cassola de fang, i és un dels millors que hem tastat enguany. Este esmorzar es troba al Callàcer de València i obri de dimarts a diumenge.